Primer em van extirpar els ovaris i després, al cap d'un temps, van ser els pits. És un impacte social, sexual... La micropigmentació és la tècnica que utilitzem per recrear, no?, i simular el que era el que és el mugró i l'areola. És una tècnica molt similar al tatuatge i el que ens permet és dipositar els pigments sota la pell i així crear una sensació de color i de volum. És veritat que és una tècnica que sempre ha d'anar complementària d'una cirurgia reconstructiva. Tenia el pit sense res, era una cosa allà, un bulto. Quan em va proposar de fer-me la micro, clar, és que ja pots fer inclús toples. Els beneficis depèn molt de la dona, no? Hi ha dones que emocionalment necessiten fer-se aquesta reconstrucció, necessiten crear aquesta simetria per poder-se veure molt més completes, no? O que el seu tractament ha finalitzat i poder passar pàgina.